Una democràcia moderna i avançada necessita per a realitzar-se com a tal de la participació activa de tota la ciutadania. Però per a d'això el primer i el més ineludible requisit és que les institucions i els polítics que es representen generen en els ciutadans i ciutadanes la més àmplia de les confiances, en transmetre les seues actuacions amb total transparència i quedar fora de tot dubte la seva voluntat de servei desinteressat. No és actualment aquesta la percepció d'una part significativa de la ciutadania. Assistim a un descrèdit dels polítics vistos com que tots som iguals o com que som una classe política que no defèn els interessos de la gent, sinó els seus propis interessos com a tal classe corporativament o fins i tot els seus interessos personals. Els llistats de càrrecs públics imputats per corrupció, per delictes urbanístics, per prevaricació, per malversació de cabals públics o delicte fiscal no deixa de créixer de manera vergonyosa. Els casos es multipliquen sense que els imputats siguin expulsats dels seus partits, sobretot quan es tracta de membres del Partit Popular, i sense que siguin forçats a abandonar els seus càrrecs de representació pública. No vull aprofundir massa en els imputats del cas Gürtel, que tots coneixem ja i que fan que per primera volta siguin capdavanters en alguna cosa al País Valencià, capdavanters en tindre un president de la Generalitat Valenciana imputat, junt al portaveu del Partit Popular en aquesta cambra, Ricardo Costa, i a l'exvicepresident de la Generalitat Valenciana, Víctor Campos. El cas paradigmàtic que ha fet votar a Castelló a les portades dels grans mitjans de comunicació és el del president de la Diputació de Castelló, Carlos Fabra. Per la seva causa han passat ja 8 jutgesses i 4 fiscals en 5 anys que porta instruint-se. Sembla que una extensa xarxa de favors i de clientelisme li han permès mantindre's durant 14 anys en el silló de la Diputació de Castelló, a pesar de les múltiples imputacions per tràfic d'influències, delicte contra la hisenda pública, delicte fiscal, etc. Ara bé, no hi ha cap dubte que són els delictes relacionats amb l'urbanisme els que s'han posat més de moda els últims anys, ajudats per una legislació urbanística que permetís grans recalcificacions de terrenys rústics i que d'ahir està clar que hi ha unes comissions realment espectaculars.